Jo no em defineixo una disciplina perquè l'art és molt extens. L'art sempre ha sigut una cosa molt promíscua, no? I l'art el que ha fet és cada cop doncs, contaminar-se de tot això. I jo m'hi veig barrejat en tot això, Perquè sense preveure-ho, sense dissenyar-ho, no? El dia a dia et porta a treballar en moltes disciplines. En un moment donat fotografia, l'altre pintura, que la pintura cada cop escultura, és molt més allò meu, més mínima, més pintura de res, residual, perquè apareixen els vídeos, vídeos molt de d'accions, els muntatges. fer dura Jo vaig començar i quasi bé a vegades dic, en bueno, el fet món de l'art, somnis aquí, no? Perquè a vegades hi ha gent que diu, penso bueno, des de que tinc ús de raó. De fet, jo em vaig ficar al món de l'art perquè volia exercir la màxima llibertat en la vida, no? I l'art permet aquesta possibilitat de treballar visible amb la també, llibertat, no? no? Jo recordo la meva primera exposició individual, I no es veu, no? que em Només sembla sabem tenia que 22 tu i anys, jo, que hem i tingut la vaig fer una, a tingut una Granollers, visita, no? i era una sala del Banc de Sabadell, que abans Què és deixaven la això? clau i tu obries i trencaves i Guardades tu bé, muntaves, sí. no? I anava apuntant als visitants, anava parlant amb la Sí. gent, no? Fetixista, no? Que la gent Recordo molt especialment a un manobre no sé, la gent que m'agrada venia tenir. cada dia, no? I deia, és que el que veig en aquestes pintures, però en aquell moment eren pintures, no? És que veig el procés del meu treball quan els paletes estan fent les parets i tal, no? Veuen més Però que coses intangibles em o diuen alguna cosa veuen més més Gerhard Richter, que no havia vist mai en és les molt bonic parets, això, no? i Tota treballa la amb vida gent havia gent pensat i de que fet havia això començat a curro perquè pintar, tu perquè sabeix era, en aquells moments era una cosa que com molt, sabes, no? diguem, si no pintaves, era com si no fessis art, no? Però de fet jo vaig començar fent accions. I una de les accions primeres que vaig fer va ser al Ministeri de Defensa de Madrid, que va ser una acció que era senzillament enmig de militars posar-me a dormir durant 3 mesos amb tota la gent al voltant i preguntant-hi a aquest tio què, no? No era altra que diguem, dir als mitjans de comunicació, avui ja donen per tancada la guerra de Sarajevo. Ja no és un producte de mercat. Vaig a veure què passa, no? Si realment és tan fàcil, no? Hi ha un acord de pau i s'ha acabat tot, no? I efectivament no s'ha acabat tot, venen les grans buits, les grans absències, l'oblit de la gent. Ara mateix estic treballant tema de la crisi, però bàsicament vist des de la gent. I inicialment doncs, es fa el muntatge, es fa la instal·lació i després es fa una festa. Però això no és la inauguració. O sigui, la festa serà la gran festa, de fet el projecte es diu La Gran Festa, i es convidarà gent a disfrutar de la festa. Que aquesta performance col·lectiva s'integrarà a l'exposició. De fet, la inauguració és el dia següent, amb tot allò que representa doncs, l'escenari D'una d'una gran instal·lació festa, que no? tinc al Amb Metro, aquí a disbauxa, Barcelona. De fet, en tinc una al que Cinema Fòrum, ens han volgut fer creure aquesta el instal·lació que poder, és... que era una qüestió de mal ús que és... de l'economia personal de cadascú, quan podem veure que darrere els infinits casos de corrupció, la crisi ha arribat però per un conjunt d'especulacions indignes i inhumanes, no. Aquest espai és un centre d'art indocumentat, sense papers, com la gran majoria dels individus al món, i així el vull, sense cap tipus de recolzament de res perquè faig el que jo vull, que és, o sigui, exercir la llibertat sense dictadura, perquè no, aquí no dicto més que amb un reducte molt reduït que poc que els Clar, aquí importa a la gent com majoria de la gent. aquelles i Però sí tal, que d'alguna fora manera doncs és un ja... centre d'art, un lloc
agrícola on la majoria doncs, dels que treballen les masies doncs, ja no fan el que feien, no? Uns hípica, els altres els que fan més doncs, fan elaboren no? Productes artesanals. I llavors jo què podia fer? Doncs, aportar aquesta cosa que és l'art dins aquest entorn agrícola. La possibilitat de fer relectura sobre el meu treball és com tornar a treballar. No? Perquè a mi m'agrada també que visqui doncs, dins un entorn doncs, que jo faig el meu hort, faig, no? Faig els meus calçots, els meus... Llavors tot això planteja una diferència amb tots els altres centres, no? Que és alhora també viure a la terra. No? I és un espai també de reflexió, és un espai de trobada i de sentir la calor de la gent, no? I el intentar que tan intrínsec que són el camp, que no sempre és així, que és tenir el temps més relaxat. No?